Els bombers de la Generalitat i la policia municipal van intervenir ahir en un incendi d'un cotxe propietat d'un particular que es trobava estacionat a la carretera de les Tries d'Olot. Els serveis d'emergència van rebre l'avís prop de les 8 de la tarda. El vehicle va encendre's completament, tot i que no va provocar cap ferit ni va afectar cap altre vehicle. Es desconeixen les causes de l'incident. Els bombers van actuar ràpidament per extingir les flames, segons veuen en aquestes imatges gravades per un particular.